Aquesta incomprensió que tenen des de fora de Catalunya en el problema català, quasi t'indigna una mica i penses quina solució pot haver-hi aquí. I sense conèixer-nos, doncs ja ens tenen per qualsevol cosa. I penso que estan molt equivocats. Jo ja estava conforme, però allò que van matxacant, al final dius, bueno, pues, hi ha que haver una solució en algun puesto. I si no la busquem nosaltres, no ens la donaran. El vaig prendre al carrer. Jo a casa sabia parlar sempre en castellà, lògicament és perquè hi havia una barreja la família no era catalana en aquell moment, però llavors després sí, vaig integrar molt i vaig aprendre a escriure català als 50 anys, perquè la feina m'ho va exigir. A casa s'hi ha parlat sempre i des de sempre només he sentit el català tota la família, o sigui, només a casa. I després a mi m'agradava molt llegir, de petitona, ja de 9 a 12 anys, per exemple, em vaig empassar totes les pàgines viscudes, el Patufet i les novel·les d'en Josep Maria Folch i Torres. Un país normal és en què el ciutadà sigui prioritari, que tot el que necessita la ciutadania sigui abans que tot l'altre. Un país normal per mi seria un país en democràcia, que els governants doncs pensen en servir el poble i a més doncs en tenir llibertats que ara ens les van prenguent a mica en mica. Diria que les té totes les raons. I a més doncs vull dir, penso que hi ha persones prou formades i preparades per tirar-ho endavant. I Catalunya té un problema més petit del que té Espanya, doncs potser se'n sortirà millor. A més, suposo que els catalans tenen prou força per intentar-ho. Estic molt il·lusionat en que es pugui fer una consulta sobre aquest tema i, lògicament, hi participaré i miraré que tothom del meu entorn sigui participatiu també en el sí i també en el no, suposo. Tinc la resposta. Dos sís ben grossos, ben grossos. Jo votaré sí amb molta il·lusió i sí també amb la segona vegada. És normal que responguem quan per fi ens pregunten. És normal que un país pugui confiar en les urnes.